Ja ho diu la dita. Entrenador nou, victòria assegurada. L'estrena de David Sierra a la banqueta ballarica ha acabat en triomf, però no és una victòria qualsevol. És la primera vegada aquest curs que els blanc-i-blaus a de groc aconsegueixen els 3 punts en fora de l'estadi balear. Han hagut de passar 16 jornades, 8 fora camp, per guanyar com a visitant. Però aquest no és l'únic aspecte positiu del duel contra els bascos. Per quart partit consecutiu, l'equip no ha encaixat. La victòria 0-1 contra el Bilbao Atlètic permet allargar la ratxa d'imbatibilitat de Lucas Díaz, que s'ha consolidat a l'11 inicial. En total, suma 431 minuts sense recollir la pilota del fons de la xarxa. El rècord a primera federació el té Miquel Parera amb el Racing de Santander. La temporada passada, el manacorí va mantenir la porteria a 0 547 minuts. Amb el triomf contra el filial basc, l'Atlètic Balears suma només una derrota en els darrers 10 partits de Lliga, amb 4 victòries i 5 empats. Els balearicos són 14 classificats amb 20 punts, a 2 del descens i a 5 de les posicions de play-off. Diumenge i en directe per IB3, els blanc-i-blaus volen tancar el 2022 amb victòria davant el Real Múrcia, un triomf que permetria afrontar el 2023 amb un poc més d'optimisme.